L'Obert Internacional de Vallfogona de Balaguer és un torneig d'escacs actius que enguany s'ha disputat el 16 de setembre. Aquest municipi de la comarca de la Noguera, de no més de 2.000 habitants, s'encarrega d'acollir el darrer campionat del circuit català. El torneig, que ja compta amb 26 edicions a la seva esquena, va superar els 100 inscrits d'un total de 9 federacions diferents, on destaquem la participació de 6 grans mestres, 6 mestres internacionals i 6 mestres FIDE. L'Obert de Vallfogona és ja tot un clàssic dels escacs catalans i molts jugadors, un cop han participat en una edició, solen repetir en anys posteriors. El gran mestre Jaime Alexander Cuartas era un dels principals favorits a guanyar el torneig. El colombià, qui partia com a número 1 del rànquing, arribava al campionat com a 7è classificat del circuit català. Qui també partia com a favorit era el gran mestre Miguel Muñoz, tot un especialista en partides a ritme ràpid, així com el gran mestre Marc Narciso o el també gran mestre Karen Mobzigen. Els principals jugadors de la província de Lleida serien els mestres FIDE Alejandro Barbero i Joan Trapat. El campió del darrer torneig del circuit català va ser el gran mestre Leandro Crisa, amb 8 punts. L'argentí va liderar el torneig pràcticament de principi a fi, gestionant en tot moment el seu avantatge. El sotscampió va ser el gran mestre Miguel Muñoz, del Sant Andreu, amb 7 punts i mig, els mateixos que el gran mestre anglès James Plaskett, jugador que s'estrenava en l'edició del circuit d'enguany. El mestre internacional colombià Andrés Felipe Gallego també va sumar 7 punts i mig, però finalment va ser quart. Precisament hem escollit una partida del mestre internacional colombià per mostrar, contra el qui era a priori el millor jugador entre cometes local, el mestre FIDE Alejandro Barbero. En aquesta posició, en què el lleidatà juga amb les peces blanques i té una posició força còmoda, Barbero té un petit avantatge pel fet de posseir la parella d'alfils en una posició oberta, però el negre té molts recursos encara. Gallego juga a H6 i el blanc opta per retirar l'alfil a H4, quan segurament era preferible o bé entregar la parella d'alfils i jugar contra el peó endarrerit D5 o bé tornar a D2. El jugador del Sant Josep de Badalona segueix amb cavall H5 i el lleidatà juga dama E2, jugada fluixa que permet eliminar la parella d'alfils del blanc en una posició favorable pel negre. Després d'alfil C4 escac, Gallego juga alfil E6, alfil per E6, dama per E6 i Barbero comet un error definitiu. Aquí la jugada era dama E4 i aguantar el final amb un peó passat i defensat del negre. Però el blanc s'equivoca i juga dama per E5, jugada que perd immediatament després de dama per E5, torre per E5 i la definitiva D3. El peó passat és una bala imparable gràcies a la bona ubicació del cavall d'F4. Barbero va abandonar a l'acte. Arribem al final del circuit i la classificació general es completa d'una vegada per totes. Gràcies a les seves 3 victòries en els 3 únics campionats que ha jugat, la victòria de l'edició del 2018 del circuit català d'oberts internacionals és per al gran mestre Gadir Guseinov. El jugador de Azerbaidjan guanya amb 275 punts després d'acabar en primer lloc als campionats de Barberà, Sant Martí i Sitges. En segon lloc trobem el jove gran mestre peruà José Eduardo Martínez Alcántara, amb 226 punts, i completa el podi el mestre internacional cubà Luis Lázaro Agüero amb 198 punts, només 2 punts per sobre del gran mestre Miguel Muñoz, qui en té 196. Val a dir que el cubà ha disputat un gran nombre de tornejos en aquest tram final del circuit. Altres jugadors que cal destacar són els que trobem a la llista, els grans mestres Álvaro Alonso, Kebel Oliva, Jaime Alexander Cuartas i Leandro Crisa. El mestre internacional Rolando Alarcón s'adjudica definitivament al tram A, el cubà suma 125 punts, 27 més que el mestre FIDE Fernando Valenzuela, de Xile. El jove mestre FIDE indi Guha Mitrava queda en tercera posició, amb els mateixos punts que el gran mestre filipí Jason González. Hari Krishnan i Aniruddha Deshpande són el primer i segon classificats respectivament del tram B, tots dos amb 110 punts. Els indis superen el mestre català Andreu Blasco del Castelldefels
jugador que suma 108 punts. El campió del tram C és Guillem Mut, jugador de l'Espiga de les Corts, amb 103 punts. L'indi Azarba Jail es queda a 3 punts i queda en segon lloc amb 100, i Ivan Cano, jugador del Barcelona, finalitza tercer del circuit amb 95 punts. Ricard Nadal, jugador del Castelldefels, queda en primera posició del tram B després de sumar 110 punts. El jugador del Tres Peons, Carlos Vargas, acaba en segona posició amb 92 punts i Antonio Madrid, del Jaque, finalitza amb 88 punts, tots tres jugadors molt lluny dels seus perseguidors. El canadenc Ethan Lowe s'imposa al tram E amb 102 punts, dos més que l'indi Bansal Ishan, qui en suma 100. L'empat a 4 jugadors s'ha mantingut fins al final i és Josep Soler, del Montcada, qui quedaria definitivament en tercer lloc. I Bansal Ragaf, de l'Índia, guanya el tram F amb 100 punts. Ainhoa Casares, del Llinàs, i l'indi Anxul Saxena sumen 90 punts i queden en segona i tercera plaça, respectivament. Per últim, el gran mestre Miguel Muñoz, del Sant Andreu, es proclama el millor jugador català del circuit amb 196 punts, superant els grans mestres Álvaro Alonso, del Gerum, de qui suma 180 punts, i Marc Narciso, de l'Escola d'Escacs de Barcelona, qui en suma 125. Es dona per acabada, doncs, la 15a edició del circuit català d'oberts internacionals.